La propuesta Inaporta de Collserola se enmarca dentro de la programación de Barcelona Capital Mundial de la Arquitectura 2026 y es una iniciativa promovida por el Living Lab Eina Collserola y, por otro lado, por el Grupo de Investigación de Diseño, Salud y Benestar de Eina Centro Universitari. Aquestes propostes, aquests tallers, pretenen solventar els problemes des d'una altra perspectiva, en el sentit de que pretenen interpel·lar a tots els participants, tant al públic jove com també al públic adult. De esta manera ponemos en el centro la naturaleza como espacio de análisis, de observación, de inspiración y sobre todo de transferencia de conocimiento. Volem escoltar quina és la perspectiva d'aquest públic que futurament seran els que pensaran, viuran la ciutat i podran imaginar-la. El que volem és aproximar aquesta observació cap a la naturalesa com una font d'inspiració i de col·laboració i de cooperació. Promover la idea de sostenibilidad, responsabilidad y el bienestar de las personas. I el que intentem és que els joves tinguin una assumpció de que poden intervenir en el disseny de la ciutat. Lo que hemos hecho ha sido buscar un espacio de transición entre naturaleza y ciudad y lo hemos encontrado cerca de Eina. Después de unas cuantas sesiones de diseño ha salido un sistema que hemos podido prototipar. El nostre objectiu també seria una mica que se'n vagin d'aquí i continuïn pensant sobre la ciutat del futur i com poden intervenir-hi.